Silenci. No sé on estic. Silenci. Sí, ara ho recorde. M'acaba de despertar. Tinc les mans lligades. Silenci. Maleït silenci. Silenci. No sent res. Silenci. Tampoc veig res. Silenci. Només la gàbia metàl·lica no em trobe. Silenci. La roba taronja i les parets blanques. Silenci. I aquesta maleïda llum. Silenci. Hi ha molta llum. Sempre n'hi ha. Tot el dia. Silenci. Ací no hi ha nits. No existeixen. Només els meus records. Silenci. I són tan llunyans. Silenci. Fa dies que no sent res. Silenci. Setmanes. Silenci. Mesos. Silenci. Però, què hi deu haver més enllà de la xarxa? Silenci. Tinc la boca tapada. La gasa m'enstreny, m'impedeix parlar. Silenci. Tampoc sé si ho faria. Silenci. És graciós. Amb qui volen que parli? Silenci. Els guardes només criden. Silenci. No puc més. Silenci. Necessito que apaguen les llums. Silenci. Aquest maleït mòdul d'aïllament. Silenci. Si almenys estiguera fora com abans. Silenci. Podia veure el cel. Silenci. Un bocí de cel. Silenci. Blau de dia. Silenci. Negre de nit. Silenci. Ara és impossible. Tot sembla impossible. Com s'ho fan? Silenci. Són pitjor que bèsties. Silenci. Silenci, silenci. O pot ser, sóc jo la bèstia. Silenci. Silenci, silenci. Ja no sé què em dic. M'estic tornant boig. Silenci, silenci, silenci. Potser avui em deslligaran una estona. Silenci. Potser podré caminar. Silenci. O desitgi. O desitja amb totes les meues forces. Silenci. Només estirar les cames. Silenci. Sisplau. Només una mica. Silenci. Tingueu pietat. Vinga. Silenci. Maleït. Silenci, silenci, silenci. Passen les hores com sempre. Silenci, silenci, silenci. I aquesta llum. Silenci. Si tinguera una finestra, ni que fora una sola finestra. Silenci. Encara que fora petita, esquífida. Silenci. Si no fora tot tan maleïdament blanc. Silenci. I metàl·lic. Silenci. I taronja. Silenci. Silenci, silenci. No sent res. Silenci. No olore res. Silenci. No veig res. Silenci. No dic res. Silenci. I pitjor, no recorde res. Silenci. Potser és que no sóc res. Silenci. Que sóc incapaç d'entendre res. Silenci, silenci, silenci. Com aquest món. Silenci, silenci, silenci. Com aquest maleït món.